Avui estem de manifestació per uns pressupostos socials perquè estem en ple debat sobre els pressupostos de la Generalitat i cal que aquests pressupostos més que mai siguin uns pressupostos en què tinguin les partides necessàries per fer front a les situacions de pobresa que en tenim a Catalunya, a les situacions doncs, de manca de polítiques industrials i a les situacions de creació d'ocupació. Estem en un debat que la Generalitat i els partits polítics, el debat fiscal l'estan plantejant més amb una aritmètica parlamentària que no amb una situació de quines són les necessitats econòmiques i socials que Catalunya necessiten. Aquesta setmana, per desgràcia, normalment la pobresa és invisible, però hem tingut dues imatges molt clares de pobresa. Arriba un camió de Turquia amb gent immigrant a dintre procedent d'una empresa tèxtil i arriba també al mateix temps una persona que mor per problemes de pobresa energètica a Reus. Per tant, els pressupostos han de fer front a aquestes realitats i aquestes realitats de pobresa i no equilibris parlamentaris perquè un govern continuï sense fer polítiques socials. El nombre de persones, 224.500, que viuen en habitatges sense cap perceptor d'ingressos augmenta. La pobresa es cronifica. S'ha incrementat la taxa de risc de pobresa en el treball, de forma que l'11,7% de les persones que treballen a Catalunya obtenen uns ingressos per sota de la seva feina, per sota del llindar del risc de pobresa. Concretar polítiques per a una ocupació de qualitat, suport a la indústria i recuperació per a l'ocupació pública. S'ha de recuperar la inversió en el programa de suport a la indústria que el 2010 era de 163,3 milions i que en les previsions del pressupost de 2016 havia caigut de 163 milions fins a 32,5 milions. S'ha de recuperar la inversió pública com a element generador d'ocupació i reactivació econòmica. Compromís per la contractació pública i de qualitat. Volem una administració que es comprometi a contractar empreses que paguin el conveni sectorial i que no usi empreses multiserveis. Recuperació dels pressupostos propis del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, amb fons de la Generalitat. És urgent, sí. Tenim raó? Sí. És possible? Sí. Podem esperar? No. I per tant, es pot fer ara. I avui, 19 de novembre, cridem aquí ben fort, que ens escoltin arreu. Es pot fer ara! Es pot fer ara! Es pot fer ara! Ara, ara, ara! Ara, ara, ara! Ara, ara, ara! Es pot fer ara! Es pot fer ara!